Era única, única. Tots els monuments que se li fessin serien pocs. I si jo serveixo per deixar impremta, la que haig de deixar és la d'ella. Era un infant gran, però les seves responsabilitats les sabia quines eren. Quan una persona feia una cançó, o feia un poema, o feia... De seguida deia, ho canti la Conxita. Però és que li donava un toucher especial. I ella, això se n'adonava perfectament, que era, diguem, la reina de la festa.